passa que pateixes molt quan una persona estimada al teu voltant està patint o està passant malament i tu veus clarament com podria estar millor, no? Saps que si canviés aquest hàbit alimentari, si comencés a fer meditació, si fes teràpia, si ordenés el seu espai, si el que sigui, estaria millor. És molt dur tenir una persona estimada a prop que veus que està patint i que a tu et sembla que sabries com fer perquè ella estigués bé, no? Que saps que si canviés X cosa, si aprengués X cosa, realment milloraria moltíssim. És dur sostenir aquesta situació, no? És difícil i moltes vegades patim molt per això. I m'agradaria potser que ho poguéssim observar per veure què podem fer nosaltres en una situació així, no? I bàsicament hi ha com dues maneres d'enfocar-ho. Una és, ens podem enfocar en les coses que no són assumpte nostre. Per exemple, jo puc intentar fer que aquesta persona se senti bé i no li passi res, però clar, realment això no està a les meves mans, no? Jo no puc fer que una persona tingui un sentiment concret, jo no puc fer que deixi de sentir-se culpable, que deixi de mantenir una situació que li fa mal a la salut, no? Realment és una cosa que no està a les meves mans. O enfocar-me en una cosa que tampoc és assumpte meu, no? Que és, per exemple, martiritzar-me pensant com pot ser que li estigui passant això a la feina, que a la seva parella li faci això, no? Estan des d'un lloc com de voler que canviï una cosa que realment jo no puc fer que canviï, no? Ja sigui perquè és responsabilitat d'aquesta altra persona, els seus sentiments, els seus pensaments, les seves decisions, no? O perquè és responsabilitat d'una altra persona, no? Com un superior tracta aquesta persona estimada, com la parella tracta aquesta persona estimada, com té X situació amb les amistats, no? O perquè són temes del que passa a la vida, és a dir, jo no puc fer que, jo què sé, a la meva parella no se li mori ningú, no? Això són coses que realment no són assumpte meu, no? La vida, doncs, no sé, cadascú amb les seves creences, doncs resulta que passen coses, no? I coses que de vegades esperem, d'altres que no esperem, coses que volem i d'altres que no volem. Aleshores, si jo m'enfoco en les coses que realment no estan a les meves mans, que no són assumpte meu, en el sentit que jo no hi puc fer gaire cosa, realment probablement alimentaré un malestar i una frustració molt grans, no? Però, en canvi, per altra banda, jo puc encarregar-me d'allò que té a veure amb mi, amb això. D'allò que sí que està a les meves mans. I és clar que això de vegades passa per què puc fer per aquesta altra persona, no? Puc dedicar-li un temps, puc donar-li un consell si me'l demana, puc donar-li la meva opinió si ella ho vol. Doncs clar que sí, perquè si tens aquest permís, si vol escoltar-te, doncs per suposat, no? Perquè potser tu tens un coneixement que ella no té, o una experiència que ella no té, o el que sigui, que podria ser de profit. Però això només si aquesta persona realment vol escoltar això, vol rebre això, o t'ho demana, d'acord? El que també pots enfocar-te en tu és, d'acord, com jo no li faig més difícil a aquesta persona, no? És a dir, puc ser amable amb ella, puc facilitar-li alguna cosa si a mi em sobra, no? Si jo tinc temps de sobre, aquesta persona va desbordada, doncs tinc ganes de poder aportar, doncs facilitant-li alguna cosa, fantàstic, no? I especialment em puc encarregar del que a mi em passa quan veig aquesta situació, no? Per exemple, com em sento jo, perquè potser em
genera molta tristesa, em sap molt greu veure que està patint. I aquest sentiment és algo que jo puc cuidar. Això sí que és responsabilitat meva i està a les meves mans, no? Aleshores, potser poder acollir això i poder-ho sostenir, poder-ho ser amable amb mi, no? De que no és agradable veure que algú que t'estimes està patint, clar que sí, no? Acompanyar-me per poder-ho acceptar, no? Per poder acceptar quina part sí que està a les meves mans i puc oferir-la i vull oferir-la, i quina part no ho està, i doncs puc acceptar-ho, no? Puc entendre-ho, comprendre que estigui així, no? Potser també puc cultivar una mirada de confiança, no? Que aquesta persona se'n sortirà. Però clar, prèviament a això, segurament també em puc cuidar de la sensació de frustració, perquè si a mi em sembla que sé el que li aniria bé, doncs potser aquesta frustració de és que podria estar millor, no? Tot i que segur, qui sap, qui ets tu per saber què és el que li aniria bé o no. En realitat, de vegades no és cosa nostra i projectem moltes coses des del nostre punt de vista en comptes de realment escoltar a l'altre, no? Però en tot cas hi ha una frustració. Jo voldria que fes això, jo vull que mengi millor, jo vull que mediti, jo vull que faci teràpia, jo vull que deixi la seva parella, jo vull que canviï de feina, no? I no ho fa, no? Aleshores, aquesta frustració, segurament, aquest enfado que de vegades podem tenir de que no ens fa cas, no ens escolta i no sembla que vagi pel camí que nosaltres voldríem, no? I fer-nos càrrec d'aquestes emocions més vinculades a la ràbia també és cosa pròpia, no? Jo sí que puc cuidar-me de sostenir aquesta emoció, de comprendre per què estic amb aquesta emoció, probablement perquè potser m'estic fent càrrec de les seves emocions, dels seus sentiments, dels seus pensaments, potser perquè em sembla que jo en sé més que l'altre, potser perquè veig aquesta persona com que no pot, que no és capaç, no? Bueno, aquestes creences, no? Que moltes vegades estan per sota, potser me les puc qüestionar, no? Potser puc qüestionar per què sé jo millor quin és el seu camí que ella mateixa, no? Per què a mi em sembla que ha d'anar per aquí i no puc acceptar que anirà per on vagi, no? Que això és el que és. Doncs ocupar-nos, no? D'aquesta frustració és una cosa que sí que depèn de nosaltres, no? I potser llavors, no? Quan deixes d'esperar una cosa que no té res a veure amb tu o que no està a les teves mans, deixes de pretendre que l'altre canviï aquesta forma, perquè al final, o sigui, què hem de fer? L'hem d'obligar, no? L'hem d'escanyar perquè faci el que nosaltres creiem que hauria de fer. És que clar, això al final pot anar cap a un lloc de molt fanatisme, no? Llavors, si ens cuidem d'això, ho podem sostenir i podem també mica en mica anar acceptant la situació i el que nosaltres hi podem fer i el que no, potser llavors podem cultivar també una mirada de més confiança amb l'ésser humà, de una cosa més àmplia, més profunda, no? Més intangible, que és aquest camí que tots estem fent d'evolució, no? D'aprenentatge i de creixement. I que potser no és el ritme que voldríem, el que ens pensàvem, el que té un altre, potser no és de la manera que pensàvem, que l'altre es pensava, que voldria, que un altre fa, no? Però anar estimant el camí de cada persona com un camí únic i irrepetible, com són totes les persones, úniques i irrepetibles, i potser confiar que farà el que pugui fer
trobarà els recursos que siguin, per suposat, estar com disponibles, no? Si vol un recurs que jo tinc clar, jo te l'ofereixo, no? O si hi ha l'obertura per... doncs potser puc indicar, podria ser que et podria anar bé això, no? I potser cultivant aquesta confiança, en realitat estem donant força a aquesta persona, no? I potser estem generant un efecte molt més positiu que no pas al final castigant-la perquè no fa el que volem, o cridant-li perquè no fa el que volem, o exigir-li que ho faci d'una manera, no? Potser és un camí molt més amable, saludable i crec que fructífer al final. Doncs espero que t'hagi servit aquesta reflexió i que si estàs en aquesta situació doncs puguis cultivar la paciència, molta paciència.